Quan em van proposar que em posés a la pell de Víctor Català, no tenia gaire idea de qui era. Sabia que era una dona, això sí, i que escrivia, però poca cosa més. Qui ets tu? Una dona lliure, un ocell lliure, una dona que amb els peus anclats al segle XIX, durant el segle XX, va fer ben bé allò que li donava la gana. Soc una dona lliure. I a més ho vas fer en un món en el que les dones no podien fer-ho. Les dones havien d'obeir, les dones eren ciutadanes de segona, les dones estaven a casa. Tu deies, vull seguir la meva vocació. Escriure. Jo volia escriure. Que és una cosa d'homes, escriure. En aquest moment, finals del segle XIX, realment la dona no és ningú. En aquest moment la dona comença a revoltar-se, comença a enfadar-se, comença a dir jo no vull aquest espai, no? Havia dit Schopenhauer, la dona és un animal de cabells llargs i idees curtes. D'alguna manera va ser la primera escriptora feminista de la literatura catalana, tot i no saber-ho. Feminista. Sí, feminista, perquè la veritat és que el feminisme no és només formar part d'un grup, no? I portar una pancarta, com van fer les dones sufragistes. Feministes escriure aquest tipus de novel·les, i tu ho vas fer, sense el convenciment de que ho eres, però ho vas fer. Sí, ho vaig fer. I tu m'hi veus fent d'ella? Sí, sí que t'hi veig. Sí? Sí que t'hi veig. Mira que bé. I quin consell em donaries? T'hauries de deixar castigar una miqueta l'autoestima, t'hauries d'enfadar una mica amb l'ambient que et rodeja i et sortiria una molt bona Caterina Albert, Víctor Català. Anava sèria? Anava sèria per la vida, una mica així, el ceño, allò del ceño. Ah, exacte, una mica enfadada. Tu vivies molt a prop del mar, però no miraves gaire al mar, no escrivies gaire sobre el mar, escrivies sobre l'interior, escrivies sobre la dificultat. Soc Caterina Albert. Vaig néixer a l'Escala. Vaig escriure contes i novel·les, drames rurals, solitud. Diuen que parlava sobretot del costat més fosc de la vida. Potser em coneixen amb el nom de Víctor Català. Però escoltin, no sé pas qui veuen en mi. No sé si jo sóc tan important. En fi, que com m'han de dir? Si Caterina o Víctor? Tothom m'ho pregunta. El meu viatge va començar a l'Escala. Aquí va ser on va néixer Víctor Català, o millor dit, Caterina Albert, l'any 1869. Aquí, mirant aquest mar, Caterina es va fer dona. I com a dona, desafiant les normes del seu temps, Caterina es va fer Víctor. I va ser així com va arribar a ser una de les més grans escriptores de la literatura catalana. És per això que vaig anar a l'Escala, perquè volia descobrir qui era la Caterina, com va ser que va començar a escriure. Però sobretot, el que jo volia saber és què havia de fer per assemblar-m'hi. M'havia de posar a la pell d'aquella dona misteriosa i enigmàtica, i no tenia gaire clar què és el que la feia un personatge excepcional. Aquesta és la primera fotografia que tenim. Aquí ja devia tenir un anyet o així. De petita ja es va veure que pujava completament diferent de les altres nenes. Les nines no li agradaven. Deia que les seves nines eren els regats. A mi les nines no em deien res. Tan encarcarades. M'entretenia més jugant a pilota. I sobretot dibuixant. Perquè ella era la gran de quants germans? De 4 germans. Eren 4 que eren? Ella era la Caterina, després l'advocat, aquest en francès, després el meu pare, en Martí, i després la tia Amèlia. La seva mare tocava la guitarra, venia un professor de castelló i tot ensenyar-la. Diuen que d'ella vaig heretar la sensibilitat artística i el caràcter de la padrina. M'encantava escoltar la meva àvia, les paraules que feia servir, les històries que explicava. M'hauria passat hores sentint-la. La seva educació va ser una educació elemental, a més no poder. Va ser un autodidacta formidable.
Ella només va anar a l'escola municipal d'aquí, que era en una de les cantonades de la plaça de l'Església. I després d'això va anar 1 o 2 anys a Girona, perquè era l'únic lloc que hi havia llocs de formació. Oh, Girona. I feia fred, hi havia molta humitat. Només hi havia monges i capellans. Encara em sembla sentir aquelles campanes tan tristes. M'enyorava de casa, de la família. Em vaig cansar aviat i vaig deixar els estudis. Però això no vol dir que deixés de formar-me. Ha de pensar que el seu pare la tenia al corrent de tots els llibres que demanava, una biblioteca formidable d'obres estrangeres, de tot el que li demanava. Era un gran home, el meu pare. Era advocat, republicà federal. Va ser diputat i alcalde de l'Escala, un home de conviccions fermes. A l'Empordà tothom el respectava. I a mi em consentia molt, la veritat. Em donava tot el que jo volia. Però tampoc no es pensin que me les deixava passar totes. Ui, no, de cap manera. Me'n recordo un dia, va ser al menjador de casa, ja els he dit que m'agradava molt dibuixar, no? Hi havia en el menjador, encara hi és ara, de mosaic, un sòcol, un alçat. Bé, i ella es va enfilar a dalt d'una cadira. I vaig pintar la paret. Vaig dibuixar-hi un senyor guarnit amb un barret de copa, que caminava. El sòcol li feia de carretera. El seu pare, quan va veure allò, li va clavar un parell de plantofades, i sort em va tenir de la padrina, que li va dir, mira, no t'amoïnis, ja que vols pintar, jo et dono tota aquesta paret d'aquí al jardí, blanca, perquè puguis pintar. Però no era el mateix. És curiós que, així com la part de la pintura, ella ho va portar sempre com una cosa amagada. La part de la literatura no. És que jo pintava per mi, quan escrivia era una altra cosa. La literatura era la meva vocació. No em vull ni imaginar com havia de ser la vida d'una noia jove plena d'inquietuds i de somnis en un lloc com l'Escala de principis del segle XX. Tot era molt bonic, sí, però jo m'hi hauria mort d'avorriment, per no dir com hauria pogut suportar les limitacions i les restriccions que havien de patir les dones en aquella època, i en un entorn com aquell, en un poble petit. Com s'ho va fer la Caterina? Suposo que ella, com a noia de casa bona, va passar la seva joventut a l'Escala dibuixant, escrivint i, sobretot, deixant volar la imaginació. Això, deixar volar la imaginació. És just el que jo hauré de fer si vull convertir-me en ella. M'hi veus? T'hi veig molt, T'hi veig molt, Ai, ai, ai. Ara, només veig un canvi important, que és tot el cabell blanc, Perquè, Caterina, no sé què va passar, però als 25 anys i en pocs mesos et va quedar tot el cabell de fosc que tenies, morena que eres, cabell totalment blanc. De cop. De cop, en pocs mesos. I es va començar a parlar si havies tingut alguna decepció, algun disgust important en el terreny amorós. Ningú n'ha de fer res d'això. I després un anell molt gros, que et va regalar la teva estimada Amèlia, la teva germana, amb la qual també estaves molt unida. Tu ja escrivies i dibuixaves des de nena, des dels 8 anys, que el teu pare ja et va descobrir que no només dibuixaves, sinó que escrivies versos, i va veure que eres una escriptora de raça, que es diu, però després vas començar a escriure diversos poemes en alguna revista. Després d'escriure alguns versos, vaig voler escriure un monòleg. Es deia La infanticida. Era un tema dur, sí, ho reconec. Trencava amb els motllos de l'època. Les noies s'havien de casar, havien de tenir fills, havien d'estar sota les ordres dels pares, dels germans, dels marits. I aquesta noia, la Nela, resulta que s'enamora d'un noi. Era un noi ben plantat i molt xarmant que li deia coses boniques que ella no havia sentit mai, perquè no era de la seva classe social. I aleshores, què passa? El que sol passar sempre, que queda embarassada i el noi fuig. Aquesta noia pobra, que era d'una classe baixa, d'un poblet de l'Empordà, doncs no sap què fer, perquè pensa que el seu pare no la renyarà, sinó que acabarà amb ella. De fet,
Ja l'havia amenaçada. I això fa que agafi la criatura tot just néixer i la tiri al molí. I m'aixeco d'un bot. La nena hi torna, jo li tapo la boca, més no calla. I el pare, que està a prop, jo esma perduda, corro cap a la mola i, mare meva, quin xerric que va fer, com una cuca. I encara llançar un crit. Un crit. Deixeu-me, que no vull dir res més. Pareu la mola que el dimoni la roda per matar-me. Més el pare, res sap. Que no us escapi. Calleu tots, que si ho sabia, d'un cop de fals, la meva testa a terra. Era una història dura, sí, però n'estava prou satisfeta. I, esclar, no se'm va acudir altra cosa que enviar-lo als Jocs Florals d'Olot. No sé, potser sí que va ser un atreviment. I què passa? Doncs passa que l'escullen com a guanyadora. Consideren que és un gran monòleg i, per tant, aquest monòleg mereix ser premiat, tot i que realment és molt gruixut. Com que eren realment honestos, quan van premiar-lo no sabien qui era l'autor. I el gran escàndol va ser quan van obrir la plica. Sí, l'escàndol va ser gros. I obren la plica i es troben que és una senyoreta de l'Escala que es diu Caterina Albert. Allò va espetegar tot, hi va haver un xoc brutal. Per què? Doncs perquè primer, una dona no escriu. Segon, una dona no només no escriu, sinó no tracta aquests temes tan crus. Per tant, la idea era que era immoral. Immoral? Quina barra. Que estava mal escrita. Jo no reconec altra norma que la del bon gust. Una obra mal feta sí que és una obra immoral. El monòleg, evidentment, era per ser representat. I et van dir, escolti, vingui, sisplau, i així ens quedarem, doncs, si pots llimar alguns aspectes de l'obra perquè no siguin tan crus i la representarem el dia dels premis. I jo què vaig dir? Tu et vas amagar i vas dir, jo no vull anar enlloc, ja us ho fareu vosaltres. I a més va ser molt mal educada, perquè no vas ni contestar, ni piular, no vas dir res. I què havia de fer? No hi volia anar de cap de les maneres després de l'escàndol que s'havia organitzat. Però escoltin, que pot tenir límits l'obra d'un artista. La infanticida no es va portar dalt dels escenaris fins l'any 1965. Clar, i això és interessantíssim perquè vol dir que una obra que és fundacional de tota una trajectòria d'una tradició literària se'ns va escatimar, i tu en vas tenir part de culpa, fins més enllà de 50 anys. Sí, ho admeto. En part va ser culpa meva. No volia ni pensar-hi en la infanticida. Vostès no s'imaginen pas. Allò va ser un gran trasbals per tota la família. I llavors va passar que es va morir la teva àvia. Era l'any 1900. I la teva àvia, que era la matriarca absoluta de la casa, es va morir i en aquella època es feia un temps de dol molt llarg. Em va afectar molt la mort de la meva àvia. Pobra dona. És curiós, m'havia influït molt en vida i la seva mort també va ser decisiva en la meva carrera. Tot va ser perquè en aquella època el dol era molt llarg i van venir moltes visites a casa. El cas és que van venir un matrimoni, que eren els metges de la teva mare, el doctor Sitjà, de Verges, i la seva dona, Carcassó, i aquesta senyora va ser la que et va obrir les portes de l'edició. Perquè tu estaves en el teu niu, que en deies, a la teva cambra, i va entrar la senyora Carcassó i va dir, què fas? Li vaig dir que estava escrivint El cant dels mesos, un poema per cada mes de l'any. Encara no volia que ho veiés ningú, però me li va fer ensenyar tant sí com no. Li vaig llegir els versos i li van agradar molt. Em va dir que se'ls volia endur. I al cap d'uns mesos, quan ja havien marxat i quan tu ja no te'n recordaves de res, vas rebre una carta dient, estem a punt de publicar-te el llibre. Ens vols donar el teu nom o un pseudònim? El meu nom? De cap de les maneres. Mai de la vida n'hauria signat amb el meu nom després de l'escàndol de la infanticida. Per tant, Caterina Albert va quedar aparcada i vas triar el nom d'un protagonista d'una altra novel·la que estaves escrivint, que és Víctor Català. I aquella novel·la que estava escrivint, per cert, no la vaig acabar mai. Però clar, m'havia quedat amb el nom del protagonista, Víctor Català. Un nom ben sonor. Tu vas decidir un pseudònim masculí, no un pseudònim femení. Un pseudònim masculí perquè així et protegies també de la idea que diguessin és que això ho ha escrit una dona. Abans ja ho havien fet altres escriptores.
Les germanes Bronte, per exemple, també van començar a publicar amb noms masculins. De fet, t'inventes no un personatge, sinó dos personatges, no? El de Caterina Albert també te l'inventes, perquè t'inventes un personatge femení que sigui, diguéssim, dintre de les convencions, que sigui dintre del que la gent pugui entendre, que no escandalitzi. És a dir, que estàs a casa, que et dediques a les feines de casa, a cuidar l'àvia fins que es va morir, a cuidar el pare, a cuidar la mare, a cuidar tothom, i representa que tu no saps escriure, que tot surt una mica espontàniament, com se suposava que les noies i les senyores feien la vida, una mica espontàniament, quan es veu, evidentment, que hi ha una elaboració importantíssima. I, a més, és evident que els personatges que escrius tu els tens molt pensats. Ara no em diguis que no. Jo? Però si jo anava escrivint tal com sortia i llestos, anava fent, no preparava res, jo. Soc com un gosset, com un ocell. Feia, escrivia. Què feia jo de jove, a més d'escriure, a més de cuidar de la família? Tenia altres gustos, altres interessos? Clar, tenies un interès que et va tocar una mica el rebre, en aquest cas, que és... Es començaven a excavar, però d'una manera així espontània, les muntanyes d'Empúries. I allà vas començar a trobar molts objectes antics, grecs i sobretot romans, i te'ls enduies a casa. Bé, de fet és que es trobaven gairebé sense excavar massa. Vas decidir comprar una finca, 5 claus, i els teus masovers mateixos van començar a trobar objectes antics importants. Clar, la Generalitat va començar a veure que allò era un patrimoni importantíssim i et van venir a demanar que tot el que tu tenies a casa teva corresponia donar-ho com a patrimoni de Catalunya. I aquí sí que tu vas fer de senyora de casa i de propietària rural i vas dir que no, que allò era teu i que ja podien marxar. Home, què s'havien cregut? No ho havien trobat a la nostra finca? Era nostra, no s'ho podien endur. De cap de les maneres. Estic descobrint que la Víctor era tot un caràcter. De fet, havia de tenir molta personalitat per no deixar-se doblegar. El cop rebut amb l'escàndol de la infanticida no la va aturar, ni tan sols va canviar la manera d'escriure ni els temes que tractava. No va cedir. Francament, no sé si jo, en el seu lloc i en aquell moment, hauria estat tan valenta. Però ella ho va fer. Va continuar escrivint com volia i va seguir publicant. Publiques Drames rurals el 1902. Aquest és un llibre de contes especialment crus i violents per la gent que les viu i, per tant, ja d'entrada hi ha un component de denúncia. És un llibre, com jo diria tota l'obra de Víctor Català, radicalment polític. Polític? Potser sí que em posava en un terreny perillós, però vaja, em sembla que parlar del costat fos de la vida no és pas fer política. A més que consti, jo ja ho havia advertit. Una cosa molt bonica que tu expliques en el pròleg és que les flors que aquest llibre conté són flors primitives, senzilles i silvestres, i que segurament són flors l'olor de les quals repugnarà a tothom. I per tant, aquest és el teu avís. És un manifest profund, molt irònic, profundament irònic. Tu en aquest pròleg et dirigeixes a una damisela ciutadana amb bastanta mala llet i li dius que, sisplau, deixi aquest llibre perquè no li agradarà, perquè no fa per tu, perquè és un llibre, dius, en el qual els personatges es mouen per la terra aspra, i la terra aspra és plena de ronya, i llavors tu no hi fas res. És que no era per elles. Ja ho deia el pròleg, que si de cas un dia ja n'escriuria un que sí, que els agradaria. És un llibre que efectivament impacta, impressiona, i de seguida té molt ressò. Apareixen una multitud de ressenyes, i el que és curiós d'aquesta primera recepció és que està molt mediatitzada pel misteri entorn de la figura del seu autor. En aquest moment, Víctor Català és un personatge desconegut i en aquest sentit interessa molt. I es comença a sospitar que el pseudònim o que el nom més aviat encobreix una dona. I, per exemple, hi ha una ressenya especialment sonada que apareix el mateix 1902, al setmanari barceloní Cucut, en què s'explica això que es diu, que potser aquests contes els ha escrit una dona, però que tant és perquè les proses que hi ha aquí són robustes i mascles i, per tant, això a l'època
s'associa a un valor estètic especialment elevat, no, diríem. Em sembla que ho tinc per aquí. Sí, aquí. Unes proses robustes i mascles. Com volen que m'ho prengui, això? Tu publiques els drames, no? I altres obres just després, en un moment en què encara no hi ha normativa establerta, encara no hi ha pauta ordenadora, i vas fent tranquil·lament i a la teva lliure manera, que és el que t'agradava. I poc després apareix una figura com és la de Pompeu Fabra, i llavors aquí hi comença a haver una certa polèmica o un cert distanciament d'opcions. Un és el que tu segueixes, diríem, i que si vas estirant el fil s'acabaria personificant amb una figura com seria la de mossèn Alcover, i per altra banda hi hauria la figura de Pompeu Fabra, amb les seves normes ortogràfiques, amb el seu diccionari, etc. Eren dues maneres d'entendre la llengua. Mossèn Alcover tenia una voluntat de recollir d'una manera exhaustiva totes les parles del territori. Creia en una llengua viva, familiar. Li agradava trepitjar el terreny per escoltar com parlava la gent. A mi també m'agradava. De fet, expliquen que tu anaves disfressada d'home per l'Empordà a captar i aprendre paraules de pescadors i de pagesos, cosa que també et permetia després inventar. És en la gent on hi ha la riquesa de la llengua. Tu prens partit directament, tu prens partit amb tot. Prens partit, declares moltes vegades la teva posició antinormativista, com tantes altres vegades, com va fer Àngel Guimerà, però que de fet és una presa de posició que va amb total consonància amb la teva manera de fer. Vull dir, tu ets una ànima lliure i d'entrada no podies acceptar tot el que t'era suspecte normatiu. Potser sí que jo era una ànima lliure, però els vents bufaven cap a una altra banda i amb molta força. Vaig fer com els arbres, que es vinclen quan bufa tramuntana per no acabar tombats. Podem pensar que vas haver de baixar el cap. De fet, Alcover considerava que tots els escriptors que acabàveu seguint les normes ortogràfiques del 13 i el diccionari general, és que és això, que havíeu baixat el cap i que us havíeu ajunyit el jou de sa majestat l'esquerrana santedat, que li deia l'Alcover, crec que era. Però de tota manera, un cop ho vas fer, és a dir, un cop les teves obres van passar pel filtre d'aquells correctors que tenien a la mà les normes i el diccionari d'en Fabra, jo crec que segurament no va ser tan traumàtic com podria haver semblat. Com més la llegeixo, més la vaig coneixent i més m'intriga la personalitat d'aquesta dona. I més em sorprèn la seva valentia i el seu atreviment per fer-se valer com a dona en un món d'homes. Em pregunto si en aquest sentit el pseudònim era una màscara o un refugi. S'amagava darrere d'un nom d'home per escriure amb més llibertat? O era per projectar-se com algú diferent? Què tenen en comú Víctor Català i Caterina Albert? Qui sóc jo? Per mi ets Víctor Català. A mi la persona que m'interessa és Víctor Català, l'escriptora professional, l'escriptora que ha publicat 15 llibres al llarg de la seva vida. Caterina Albert és la persona, Víctor Català, l'escriptora. Caterina Albert, a les entrevistes, deia moltes mentides. A veure, mentir. Per exemple, que havies vist el mar o no havies vist pràcticament el mar. Com ens podem creure que vivint a l'Escala només has vist el mar una vegada? És impossible, és realment impossible. Tenies una petita embarcació i amb les teves amigues, els deia el Focus, i amb les teves amigues hi anaves als estius amb aquesta embarcació. Com ens podem creure que no has vist mai el mar? Vivies a l'Escala i tenies aquesta embarcació. I què fem els escriptors si no mentir? És el personatge que has creat, és la imatge com a escriptora que tu has volgut projectar al llarg de tota la teva vida. Quan publiques el teu primer llibre, que és un llibre de poemes, la persona que en parla més extensament i d'una manera molt elogiosa és Joan Maragall. Per mi Maragall era un mestre. Jo, ja ho saben, sóc bastant partidària de l'aïllament. Sempre he viscut apartada dels medis literaris, però tot i així vaig tenir alguna noble amistat. Com ara Maragall. Al començament tot anava bé, ens respectàvem mútuament. Però què passa? Que més endavant
publicaràs drames rurals, el teu primer llibre de contes, i Joan Maragall no pensa el mateix dels teus contes. No ho veu de la mateixa manera. No li agrada com plasmes la realitat en aquells contes. Diu que només plasmes l'aspecte més fosc de la condició humana, l'aspecte més ombrívol, i per tant tot allò que li agradava de la teva poesia no li agrada a la teva prosa. Un libro fuerte e incompleto. Tornem una altra vegada amb la mateixa cançoneta, que hauria d'haver escrit de temes més agradables. I a tu això et dol moltíssim, et sap molt de greu, i és aquí on comença la teva relació epistolar, la teva relació per carta amb Joan Maragall. Vaig decidir contestar-li amb una carta tan dura com la seva crítica. I li vaig escriure en castellà. Li expliques per què no hi estàs d'acord i per què tu decideixes escriure d'aquesta manera i no d'una altra, i per què continuaràs escrivint d'aquesta manera i no d'una altra. Ens escrivíem molt i sovint discutíem perquè no veiem les coses de la mateixa manera. A ell l'espantava una mica la meva manera d'escriure. Ell era depurat i jo turbulent. Sí, m'han sentit bé. Turbulent. Al desembre de 1902 decideixes dir en una carta a Joan Maragall qui ets realment. Li dius, soc Caterina Albert i no Víctor Català. Bé li havia d'aclarir en algun moment que era una dona. Joan Maragall, en aquell moment, ja ho sap, que darrere Víctor Català hi ha Caterina Albert, però ha seguit el joc, t'ha seguit la corrent a les primeres cartes que tu li has enviat. Li fa nosa la confessió? Molt, s'incomoda totalment. No és normal a l'època que un escriptor es cartegi amb una escriptora. No és normal. I què fa? Diu que agraeix la confiança que li hagis dit que ets Caterina Albert, però prefereix continuar tractant-te com a Víctor Català. Jo ho vaig entendre. De veritat. No em va molestar gens ni mica. Si voleu que us ho digui, jo també m'hi sentia més còmoda. Ell deia que eres una dona ferida pel llamp del geni. Per tant, la seva admiració cap a tu era absoluta, com la teva admiració cap a Joan Maragall, que el consideraves un mestre pel que fa a la poesia. Com a escriptora, Víctor Català va saber crear-se un públic fidel, va convèncer bona part de la crítica i, malgrat la seva manera de ser, va guanyar-se el respecte i el reconeixement dels seus col·legues. Dic això perquè, sabent la seva ànima lliure, però també el seu caràcter esquerp i la seva tendència a amagar-se, em costa imaginar-me com va encaixar ella en l'ambient intel·lectual de l'època dominat pels grans enfrontaments entre famílies literàries. On l'hem de situar, a ella? Era noucentista o modernista? Si ho mirem cronològicament i tenim en compte que el modernisme és un moviment literari que a Catalunya es dona cap a finals del segle XIX i que arriba fins a començaments del segle XX, doncs coincideix amb el teu moment històric i per tant és quan tu eclosiones des d'un punt de vista literari. Per tant, cronològicament sí que pertanys a aquest moviment, però alhora ets extraordinàriament moderna. Jo més que modernista diria que tu ets una autora moderna perquè abraces altres maneres de fer, perquè tu busques la llibertat de l'art per sobre de totes les coses i de fet en diverses converses amb escriptors parles de que el teu credo artístic és eclèctic en el sentit que t'interessa tot i a tot li pares atenció i aleshores això dona una idiosincràsia que et fa, jo diria, una dona moderna. Moderna? Què vol dir moderna? No t'escandalitza res, vols abastar-ho tot, t'interessa la totalitat de la vida i vas projectar aquest doll artístic en diverses direccions. Els teus interessos són molt grans, pintes, escoltes música, vas al teatre, llegeixes, tens correspondència, tradueixes, fas versions de poesia europea. Hi ha fins i tot un dietari inèdit teu. El meu dietari? De veritat que han de treure aquí el meu dietari? I et van llegir un fragment de justament la diada de l'11 de setembre, el teu aniversari, de l'any 23. M'oblidava de dir-ho. Ja fa dies que oneja per l'escala, sense ser importunada per ningú, la bandera separatista. Quants somnis, quantes lluites, quantes traïcions, quants heroismes, quants esforços pròdics de joia o de dolor engendrarà. Ara com ara la deixen campar pel blau fosc del triangle simbòlic, perquè creuen que s'aparició no és més que un innocent joc de nois. Més així que sospitin en ella eficàcia potencial.
Veureu quina manya es donaran per enterbolir-la, per esborrar-la. Així ho hagin de fer amb sang a dojo. Ho troben exagerat? Ja em disculparan. És la sensació que vaig tenir. No sé, aquesta és la mena de coses que escrivia al meu dietari. La meva vida a l'Escala, les anades que feia a Barcelona. És que tu has de fer-te la idea que la Barcelona d'ara i la Barcelona de llavors era molt diferent, però l'Escala d'ara amb l'Escala de llavors també. És a dir, a l'entorn de l'Escala podríem dir que és pràcticament asfixiant des d'un punt de vista del que representa l'estar en contacte amb totes les novetats, amb tot allò que estigui passant. Però són dos mons que representa un entorn absolutament tancat on no és possible cap mena de consideració de llibertat artística i vital, i en canvi Barcelona és el brogit, són els carrers, és el sortir, és el dialogar, el relacionar-te, l'estar al dia de tot. I és com si carreguessis forces quan ets a Barcelona, per després, quan t'has de recloure a l'Escala, poder-ho sobreportar de la millor manera possible. Això que insisteixen tant de l'Escala i Barcelona, poc que hi anava bastant jo a Barcelona. Aquesta tensió entre la doble vida, l'esquizofrènia que estem dient, també va tenir la seva traducció en el fet que la teva praxi com a dona no va ser ortodoxa al 100%, perquè no vas tenir el que s'espera d'una dona de bona família, que és això, casada i afillada, no? Això tu no ho vas dur a terme. Hi ha moltes maneres de veure-ho i s'ha parlat molt del per què podia ser això, quines eren les teves afinitats, quina era aquesta relació que tenies amb les teves amigues, aquestes amigues que apareixen pintades, nues, aquestes amigues amb les quals hi tens una relació molt, molt estreta, de molta intimitat. Volen dir que n'han de parlar d'això? Tan estrany els hi sembla que una dona no es vulgui casar? Jo diria que va ser una aposta molt valenta i molt decidida, amb segurament un cost personal i emocional molt fort, però tanmateix que et vas mantenir ferma perquè no vas caure en el fet d'haver-te casat i haver tingut fills perquè tocava. Vas mantenir el teu reducte d'intimitat i d'independència i això et fa molt singular, extraordinàriament singular. Sí, em sembla molt bé tot això que diuen, però la meva vida privada els interessa? Estona que anem i encara no hem parlat de solitud. Mira, Solitud, que és l'obra que et consagrarà, que és la teva gran obra. Ara! Era hora! Surt publicada l'any 1905, però va ser una obra publicada seguint la tècnica del fulletó, per entregues, i aleshores, durant el març del 1904 i l'abril del 1905, tu vas anar publicant Solitud, perquè t'havies compromès amb el Lluís Via, el director de la revista Joventut. Però era una pràctica molt habitual. De fet, has de pensar que no només Solitud va aparèixer per aquesta modalitat per entregues. Madame Bovary va aparèixer així, Crim i Càstig va aparèixer així, de Dostoievski, l'Anna Karenina va ser escrita, Balzac va escriure la tira d'obres per entregues. Mira, cadascú que faci el que vulgui, però a mi no em va agradar gens. Jo li havia promès la novel·la al senyor Via, de la revista Joventut, però com que havia estat cuidant a la mare, quan va ser l'hora de portar la novel·la, no l'havia ni començat. Llavors em vaig haver de posar a escriure capítol per capítol, lliurant-los a la impremta a mesura que els enllestia, sense poder ni rellegir els que havia escrit. Va durar gairebé 2 anys. Al final ja n'estava ben cansada i ho feia desgana per complir. Solitud va ser l'obra que et va consagrar definitivament, que va ser traduïda també. També la mesura de les traduccions ens permeten veure quin és l'abast i la transcendència d'una determinada obra. I va ser unànime. L'aplaudiment de la crítica i les lloances que et van ploure devia ser com una manera de treure't l'espineta de la infanticida. Doncs miri, ara que ho diu... Pensa que s'ha considerat, i llegeixo textualment, que potser és l'esdeveniment més sensacional que hagi presenciat mai la moderna literatura catalana. Jeroni Zannet, això ho deia Manuel de Montoliu, Jeroni Zannet va dir, davant d'un llibre com aquest, la crítica emmudeix, en son lloc parla l'entusiasme. O sigui, bàsicament et vas posar a tothom a la butxaca, va ser un èxit sense precedents. Solitud és la història d'una dona, una dona jove, que es casa amb un ermità i llavors puja a viure a l'ermita que està a la muntanya.
és la història de la Mila. Llavors és tota la descripció de la seva vida en aquest espai, que és realment de molta solitud, no? I el que hi ha és la relació d'aquesta protagonista, que és la Mila, amb l'entorn i també amb els diferents homes que hi ha. La Mila és una dona jove, casada amb un home gandul i poca solta, en Maties, que és l'encarregat d'una ermita aïllada a la muntanya. I, és clar, se sent sola i està deprimida. Per això s'acosta al pastor Gaietà, perquè és sensible i xerraire. Jo crec que és una novel·la sobretot sobre el desig femení, o sigui, sobre la complexitat del desig femení. De la Mila sabem molt les interioritats, sabem molt el que li desperta cada personatge. Sabem, o sigui, ella s'observa, observa com intenta pal·liar una mica aquesta solitud, doncs, projectant el seu desig en aquests diferents personatges que cap d'ells no aconsegueix de satisfer-lo. No? Ja no se'l veia enlloc que encara la Mila sentia sobre el pit els rebots de son cor i tenia clavades al cervell la bibolla empagant d'aquelles ninetes. Després, tot de cop, doblar el cos sobre les cuixes juntes, amagar la cara i s'abraçar els genolls espasmòdicament. Una onada xardorosa feta de vergonya, de felicitat, de por i de desig tot alhora, la invadí muntant-li dels peus al cap i enrotllant-li l'ànima sobre si mateixa en vertiginós remoixell li feu quasi bé perdre coneixença. Quan es redreçà, tenia el cap tèrbol, fredor en l'espinada i els foradets del didal fortament estampats en la polpa del braç esquer. Prengué la panera de la roba i s'encaminà lentament cap a casa. Fins aleshores, cap autor no s'havia abocat, que jo sàpiga, a fer conèixer la gent que viu al camp o a la muntanya. Es feien novel·les de pagesos, però els personatges eren convencionals. Només sabies que eren pagesos per la vestimenta. En canvi, jo vaig explicar les coses tal com eren. Res més. És realment una novel·la molt original en aquest sentit, perquè no es descriu tantes vegades la complexitat del desig de les dones. No és tan habitual trobar-ho. No és habitual. No és tan habitual. De vegades, fins i tot, quan escriuen les dones, queiem en el parany de... És que, clar, són molts anys de ser mirades pels homes, saps? I llavors això condiciona també com ens mirem nosaltres. Quin tros de dona, la Víctor. Li encantava amagar-se, dissimular, enganyar, confondre. És com si volgués permanentment jugar amb nosaltres. Com a Caterina, va construir una imatge de la seva vida privada sospitosament normal. I com a Víctor, va gaudir d'una vida pública intermitent, marcada per llargues etapes de silenci. No sé, potser tot era premeditat. O potser va ser el gran èxit de solitud que va condicionar la seva obra posterior. El cas és que la seva següent novel·la va ser volgudament diferent. M'agrada enormement el salt de solitud a un film, és a dir, m'agrada enormement que una escriptora que ha estat aclamada, reconeguda, estimada per una novel·la que és Solitud, en què hi ha 3 personatges i el silenci, decideixi tornar a la novel·la amb una cosa que és exactament els antípodes d'aquest projecte, que és Barcelona, la boqueria, una fauna humana que no s'acaba mai, totes les classes socials, totes les possibilitats que dona la gran ciutat i xerrameca, conversa, rumor, soroll, fressa, tramvies, multituds. És a dir, d'anar-te'n allà on no t'esperaven. Això ho trobo preciós, també. Portava molt de temps en silenci. Ja ho havia fet altres vegades, això d'estar-me uns anys sense publicar. Què volen? Em sentia atacada i em vaig estimar més que allà. Amb un film volia tornar. Volia que em tinguessin en compte una altra vegada. La Barcelona de l'època és una Barcelona en què realment les classes socials es barregen d'una manera que avui dia ja no sabem imaginar. I molt especialment la zona del mercat. És a dir, és una cosa que passa molt simplement que la mestressa d'una casa amb la seva criada va comprar en un lloc en què tens tot un anell al voltant, en què no és que et passis la vida parlant amb macarrós i prostitutes, però si vas a la boqueria el sentiràs. Clar. Això no hi ha dubte. I que això passava realment, és a dir, que hi havia una porositat, que les classes socials estaven molt més en contacte les unes amb les altres, estaven barrejades, cosa que avui ja no passa. És el que sempre havia fet, observar i escoltar la gent. Jo era tota ulls i orelles, i Barcelona era una autèntica mina. D'alguna manera,
Tu, com a novel·lista, en aquesta novel·la el que fas és entrar a casa de tota la gent que et dona la gana d'entrar-hi i, probablement, a les cases que has anat veient a mesura que caminaves pels carrers d'aquella Barcelona, que és com en imaginació empenys la porta de les porteries, com empenys la porta dels tuguris, dels bordells, dels cafès, és a dir, de tota aquesta Barcelona que és probable que no coneguessis de primera mà, però que en canvi és altament versemblant que haguessis anat a ensumar durant molts anys. Un film és la història d'un noi abandonat en un hospici de Girona, un bord, condemnat a viure una vida miserable fent de serraller. I aquest noi decideix deixar aquesta vida, marxa a Barcelona i es converteix en lladre. És una mala peça, però com que és vell i refinat, tothom s'enamora d'ell. Es va publicar per fulletons entre el 18 i el 21, és a dir, el que se'n diu ben bé la Belle Époque, l'època posterior a la Primera Guerra Mundial. I és un dels casos més extrems de desencontre, per dir-ho educadament, entre la crítica literària i la literatura. Trobo que ho ha dit d'una manera molt suau. És un dels casos més extrems d'absoluta incomprensió dels que figura que haurien d'entendre més bé els escriptors. Per un motiu que és estrictament ideològic. S'ha produït un gran canvi en el medi intel·lectual català, que és que s'ha entronitzat i ha agafat pròpiament el poder una certa família ideològica, que és la del noucentisme, que és molt més una família d'intel·lectuals al servei d'un projecte ideològic i polític que no pas una família d'artistes. El modernisme és una família d'artistes, el noucentisme és una família d'ideòlegs. En el fons, és el mateix de sempre. No els agradava que parlés del costat fosc. Els noucentistes representaven un model de país. Era el moment de la mancomunitat, de la celebració de l'alta cultura. No volien veure què hi havia darrere d'aquell somni. A més, consideraven que tots havíem d'estar al servei de la construcció d'una llengua elevada, d'un credo estètic, de l'ordre, de l'elitisme. Jo, esclar, els feia nosa. I aquells ideòlegs van jutjar que eres molt perillosa pel seu projecte, i tenien raó. És a dir, en aquest sentit no eren curts de vista, sabien ells molt bé que eres un perill, perquè efectivament t'importava molt poc la correcció i t'importava encara menys en la mesura que volies ensenyar la brutícia d'una societat. I, esclar, això va produir probablement moltes coses en la teva carrera. D'això et diré que em sembla que som uns quants que ens hem fet aquesta pregunta, cap de nosaltres no té una resposta en ferm, que és per què no vas escriure més en determinats moments de la teva vida? Per què hi va haver forats en la teva obra? Perquè després de l'èxit esclatant dels primers anys del segle XX, en què vas publicar Solitud i drames rurals i ombrívoles i caires vius i en què cada llibre que publicaves era un èxit, vas entrar en silenci. I per què després d'un film vas entrar en un silenci encara més llarg? No va ser gens agradable el que vaig haver d'escoltar. Ja n'havia tingut un tip amb l'infanticida. Potser per això vaig decidir que un film fos la meva última novel·la. Això no vol dir que deixés d'escriure. Després vas tornar a publicar. La cosa que és realment al mateix temps per mi extraordinària i molt desconcertant és que vas escriure durant un període molt llarg i encara publicaves en els anys 50 i vas arribar a escriure contes que són molt clarament teus i que conserven l'esperit dels contes dels anys 10 o dels anys 20, en què el període que descrius i els personatges que descrius són ja del franquisme. El franquisme. 15 anys més complicats, quin desastre. No es podia ni publicar en català. De tota manera, jo tampoc no tenia gaire ànim. Jo ja ho tenia tot fet. Jo suposo que també, vulguis que no, el trauma de la Guerra Civil, el fet que fossis una terratinent, que haguessis vist amb ulls bastant crítics l'anarquisme i que després veiessis amb bastanta distància el franquisme, són coses que feien que et van tocar ràpidament temps adversos. Vas tenir un moment de glòria que va durar massa poc. A la Víctor li va tocar viure temps adversos, difícils per una dona que volia escriure. Però crec que va aconseguir el que es va proposar. És cert que en els seus inicis va haver de lluitar i molt per fer-se valdre i que en el moment final de la seva vida va haver de tornar a lluitar contra l'ofec i la misèria que imposava el franquisme. M'imagino que va ser especialment dur. Com s'ho va fer per continuar mantenint viu l'esperit en aquells anys tan foscos?
El franquisme va ser molt dur. Aquells anys, quan tu et tanques a casa, ja vens de patir molts anys de franquisme. No et tenen per una persona conservadora, però dintre de tu estic segura que no ho eres tant, és a dir, no estaves tan contenta amb el que li passava a la dona en aquells anys. La dona va viure molt bé durant els petits anys de la República, aquell moment d'eclosió. Després va arribar la Pilar Primo de Rivera, la secció femenina, i va dir tot això ja no serveix. A partir d'ara la dona estarà el que se'n diu con la pata quebrada i en casa. El franquisme era fosc, el franquisme les dones no podien fer absolutament res, ni tan sols tenien l'oportunitat de protestar. I aquell ambient no ajudava. Realment, al final de la guerra marca un abans i un després i la condició de la dona és la més perjudicada. En general tothom és perjudicat, no vota ningú, òbviament, però la dona és la més perjudicada. La dona, per exemple, en un cas d'adulteri perd els fills directament. Evidentment no hi ha divorci, la dona ha d'aguantar situacions molt complexes. Dintre del mateix matrimoni, ella no pot fugir de matrimonis potser indesitjats. El tema dels fills és també important. Moltes dones perden literalment els fills. Moltes dones són tancades a la presó. El marit té dret a pagar la dona si la desobeeix. Aquest era el franquisme, i aquell temps tu no el volies per tu, tot i que la teva Mila solitud patís i els teus personatges patissin, no era el món que tu desitjaves. Hi ha escriptors que fan això, o artistes en general, que ja han fet la seva feina i ja no volen interlocutar massa amb el món, no volen dialogar massa amb el món. Ella, tu, teníeu una situació familiar ja que s'havia anat aprimant la família, havien anat morint les persones properes, la mare, l'àvia, el pare, els germans, i en conseqüència estaves una mica sola, i jo crec que ja estaves una mica de tornada. Va ser un exercici no de covardia, sinó de valentia, de dir jo els darrers anys els passaré còmodament amb mi mateixa. Ja havies complert, ja havies fet la feina que pensaves que havies de fer. I fora tampoc era massa interessant el que hi havia. Però són 10 anys. Són molts anys. Sí, són molts anys. Però saben? Feia fred a fora. Vaig fer el que volia fer, com sempre. I sí, és així. Els últims 10 anys de la meva vida me'ls vaig passar al llit. El que és molt curiós és les visites que rebies, perquè eren moltes, i feies una cosa molt curiosa que era, et portaven els teus llibres perquè els signessis, i tu no els signaves al moment i se'ls aportaven. Te'ls quedaves, feies una bona conversa amb cadascun d'ells, i al cap d'uns dies els venien a buscar perquè tu feies dedicatòries personalitzades. Jo escrivia per la gent, esclar que sí, i m'agradava que s'emportessin alguna cosa meva. Així com els periodistes o escriptors de l'època, Segarra, per exemple, o un Pla mateix, rebien als bars de Barcelona, a les cafeteries de Barcelona, tenien la seva taula i rebien allà, o una Simone de Beauvoir i un Sartre rebien al Café del Flore, tu rebies al llit, com una senyora. I clar, vas començar a veure que aquell format també et donava com una dignitat. Jo m'imagino que això també va sumar, no? Vas anar com creixent en autoestima al veure que l'admiració creixia al mateix temps que creixien els coixins que tenies al voltant del cap, no? I anava molta gent a visitar-te, realment, i feien el trajecte Barcelona-l'Escala majoritàriament, i era bastant més llarg ara. És una mena d'exili voluntari, però molt acompanyat. No van ser dolents aquells 10 anys al llit, no. Va ser una manera tranquil·la d'anar dient adéu. Quan et mors, la gent va corrents a acomiadar-te, perquè la gent t'estima, i va haver-hi un enterro multitudinari, va anar tota l'Escala, a part de Barcelona, la intel·lectualitat de l'època, perquè va ser un personatge important. Tinc la sensació que vas morir convençuda que eres una patum literària, però el que no sé és si sabies que eres una pionera, perquè ho va ser. Va ser la primera gran escriptora de la literatura catalana, i en aquest sentit sentes precedent. En aquest sentit és un exemple a seguir la teva figura. I poder no sabies això, no sabies que havies estat la primera. Víctor Català és una de les grans veus de la literatura catalana, és evident, és una de les grans veus de revolta i de denúncia, i és una de les grans veus que ajuden a subvertir un determinat ordre de coses. Jo l'he llegit en diferents etapes de la meva vida i sempre hi trobo coses. Per tant, vol dir que no ha caducat la seva escriptura, no? Al segle XXI llegeixes La infanticida i és el Quentin Tarantino de la literatura catalana. Que estem parlant d'una dona que no només mata la seva criatura, sinó que la llença amb una mola d'un molí. Aquí estem parlant d'un gest d'una
violència extraordinària, perquè és violenta la manera que tenen les dones de poder viure dins del seu cos de dona. Probablement la manera com podem comprendre el fet Caterina Albert Víctor Català és d'assumir que és una dona que escriu a recer d'un nom d'home i assumint aquesta masculinitat com a artista. Ara bé, per un altre cantó, tu mires els personatges dels seus llibres i evidentment que és una perspectiva, diria evidentment, de dona. Soc Caterina Albert i Víctor Català. Vaig néixer a l'Escala. Vaig escriure contes i novel·les. Parlava del que veia i sentia. Diuen que del costat més ombrívol de la vida. Potser sí, però era el que m'interessava i em vaig mantenir fidel a la meva vocació. Això em va fer patir molt. Em vaig pagar un preu molt alt. Però saben què? No me'n penedeixo de res. Que com vull que em recordin? Com algú que va haver de portar nom d'home per poder escriure com una dona.